I l'Atlètic Balears agafa forces així com veis a un dels foguerons de Palma. Amb el grup, aquest home, Luciano Vecchio. Aquí el teniu. Des d'avui, segon entrenador d'Horacio Melgarejo. Els dos argentins, que avui torren carn, veis mà a mà, formaran dupla a partir d'ara la banqueta blanquiblava. L'any passat, Vecchio va jugar de 8 partits amb l'Atlètic i va fer 5 gols. Ara serà el segon entrenador. Debuta diumenge. Som molts. Tengo confianza con Horacio, lo conozco de un tiempo y bueno, me comentó la posibilidad si quería de ayudarlo a él, ayudar al equipo y bueno, no lo dudé ni un minuto. Obviamente ganar el domingo sería el debut perfecto.